Comencem la setmana amb presència de núvols alts, núvols mitjans i també de boires. Han estat distribuïts de forma molt irregular per la geografia de la Comunitat Valenciana, sobretot a les comarques més centrals del sud de València i en punts del nord d'Alacant. El dia ha començat molt boirós. En canvi, els núvols estaven més trencats al nord i al sud de la comunitat, on fins i tot imperava el sol. Les temperatures mínimes de la nit no han patit massa variacions. Les temperatures més baixes, al voltant dels 3, dels 4 graus a l'interior de València, fins i tot s'han apropat a 0 graus a la zona més interior del sud de Castelló, a l'Alt Palància, i en punts de la costa temperatures al voltant dels 10 graus hem tingut a les capitals i les més altes al voltant dels 13 o dels 14 graus també en les zones més costaneres del sud de la comunitat. Avui, dia amb presència de núvols, hi haurà moments que tindrem ullades de sol. Això permetrà que les temperatures màximes vinguin a situar-se més o menys com les d'ahir. Hi haurà zones del litoral i del sud de la comunitat on les temperatures s'aproparan o tocaran els 20 graus. I en les zones de més al nord, temperatures o per damunt o per la vall dels 15 graus. Demà arriben canvis, demà arriba la pluja. Entrarà des de l'interior de la comunitat, deixant els núvols ja al cel prou carregat des de primera hora del matí. Les precipitacions començaran afectant les zones de l'interior, preferentment de l'interior de la meitat sud del territori, també de vesprada les pluges més intenses al centre i al sud de la comunitat. A Castelló les pluges seran de caràcter més dèbil, també plourà, però seran ja pluges més esporàdiques i fins i tot més intermitents. Demà les temperatures mínimes no patiran massa canvis i les màximes baixaran un parell de graus, 2 o 3 graus respecte als valors d'avui. Dimecres serà un dia gris, plujós, precipitacions que aniran a més. De fet, durant el matí podem tindre el cel més carregat de núvols amb precipitacions a Castelló i de vesprada es faran més generals i més intenses. Fins i tot podria formar-se algun nucli de tempesta que avançaria des de les zones de muntanya de l'interior cap a punts de la costa, on durant la nit i matinada podem tindre pluges de certa entitat, sobretot a les zones més costaneres del sud de València i del nord d'Alacant. Dijous comencem la Setmana Santa als valencians amb onatge variable i insegur, amb precipitacions al sud, a les zones més costaneres del sud de València, bona part del litoral i centre d'Alacant, núvols que aniran trencant-se. De fet, dijous esperem que de vesprada s'obrin clars i fins i tot pugin les temperatures al nord de la comunitat. I divendres, tot i la presència d'alguns núvols, el dia seria assolellat, un divendres sant, fins i tot amb temperatures que ja quedaran per damunt dels 20 graus a la costa. I tant dissabte, diumenge com dilluns, l'oratge serà estable i les temperatures cada dia pujaran una miqueta més.